Heu vist, han retallat professionals, han retallat suports, s'han modificat condicions i perfils d'alguns treballadors i treballadores de suport, s'han minimitzat, o sigui, es van retallar les unitats de suport a l'educació especial. En el 2012 van passar de tenir una ràtio de 5 a 8 amb 2 professionals, 2 docents i un auxiliar. Van passar a tenir un docent i un auxiliar que a vegades és un vetllador, i de ràtio 5 s'ha passat a ràtio 10. O sigui, ho dic perquè pot ser una cosa molt puntual, però això és una demostració concreta de que en casos concrets que a més ja estan detectats, tampoc s'han posat tots els mitjans que calia. O això, o una persona o un alumne que té unes necessitats de tenir un vetllador durant tot el temps, doncs en lloc de tenir-lo tot el temps el té 5 hores, i en lloc de ser un professional que té un perfil definit, té una persona contractada pel mateix centre que no té per què tenir aquest perfil definit.